Bona vesprada. Moltes gràcies, Neus, per la presentació i per convidar-me a vindre a aquesta magnífica biblioteca. Em fa molta il·lusió estar ací. I moltes gràcies als que heu vingut, tenint 1.000 altres ofertes en una ciutat tan gran com Barcelona, que heu triat vindre a escoltar-me a mi. I també em fa molta il·lusió preparar aquesta conferència perquè m'ha obligat a repassar el que he fet fins ara, el dibuix que traça la meva modesta biografia, un dibuix que rarament tracem nosaltres i que sovint no ens parem a contemplar amb perspectiva. El primer que he pensat en examinar el meu trajecte vital és que som cecs al futur, que la vida és imprevisible. Jo era un xiquet tímid, poruc, incapaç de demanar una Coca-Cola en la barra d'un bar. Es passa malament quan un és tan tímid. Et perds moltes coses en la vida, a banda de Coca-Coles. Era poruc i alhora m'encantava la por. Res no m'agradava tant com les pel·lícules de terror. Dràcula, l'home llop i, sobretot, el monstre de Frankenstein. Aquell monstre amb el front enorme, amb una cicatriu que semblava un llamp. Després de les pel·lícules, no podia dormir sense agafar la mà d'un dels meus germans. No he sigut l'únic xiquet a qui fascina la por. Crec que aquest és un sentiment general entre les criatures. És una cosa que comprove perquè faig classe a xiquets de dibuix. Només volen que els conti històries. D'adults ja no ens fa por Frankenstein ni Dràcula. Els trobem naïfs. Sí que ens fan por, però uns altres monstres. D'entre els monstres que ens assetgen, n'hi ha un d'especialment despietat, que no perdona a ningú. Un monstre invisible, impalpable. El monstre que ens roba els bebès que tan a gust adormíem al braç. El monstre que s'emporta per sempre els pares. El monstre que ens debilita, que ens ompli de canes. El monstre que ho aniquila tot. El pas del temps. Un monstre que ignora els rellotges. A on érem, tots els que som ací, fa 100 anys? On serem d'ací a 100 anys? I tanmateix, què són 100 anys en la història de la humanitat? Més encara, què són 100 anys en la història de l'univers? No és agradable això que dic. És més agradable mirar cap a un altre costat, anar de bon rotllo, frivolitzar, fer ús d'aquest sentit tan humà com és el sentit de l'humor. No és agradable pensar en la nostra fugacitat, en la nostra insignificança. A ningú no li agrada que li recorden que poca cosa és. Tanmateix, convé prendre'n consciència. És amb aquesta actitud conscient davant de la nostra poquesa que a mi m'agrada situar-me abans d'escriure. Escriure, per què? A voltes me l'han fet a la pregunta i no he sabut què respondre en un primer moment. Si ara hi haguera entre el públic el meu jo de 18 anys i em veiera ací, fent una xerrada com a escriptor, al·lucinaria. Jo era i soc pintor. Aleshores, però, jo era només pintor. Però tenia amics que escrivien i que pertanyien a una associació de joves escriptors. De tant en tant feien reunions, dinars, viatges, i m'ho contaven. Tot això jo m'ho perdia. Per tal de no perdre-m'ho, vaig decidir afiliar-me'n. Però no era prou pagar la quota. Jo era tímid, havia de dissimular. I és així quan vaig començar a escriure algun conte per fer-me passar per escriptor.
En vaig publicar uns quants a la revista dels associats, que per sort tenia una difusió interna i rellevant. Un dia vaig veure l'anunci d'una beca de creació per a escriptors joves. Només demanaven una mostra de 10 pàgines del teu treball. Vaig ajuntar els contes que havia escrit i els vaig presentar. 10 pàgines. I vaig presentar. Em van concedir la beca i em vaig veure obligat a escriure més contes perquè, si volia cobrar-la, havia de presentar un mínim de 50 pàgines mecanografiades. Em vaig presentar 50. Vaig cobrar i em vaig dir: i ara què faig amb aquest paper? Tanta feina per a què? Quin sentit té escriure si no ho publica? Vaig buscar un premi on publicaren el treball guanyador i vaig descobrir com d'impossible és trobar un premi per a un llibre de contes que no passe de les 50 pàgines. El més assequible que vaig trobar, que acceptara contes i que exigia un mínim de 100 pàgines, fou el Ciutat de Badalona. Vaig haver d'escriure 50 pàgines més. Amb uns marges ben amplis i una lletra de cos 14, vaig compondre un volum de 100 pàgines exactes. Sorprenentment, me'l van premiar. Va ser un ex aequo. Van premiar a Cucarella i a mi. L'última paraula de Cucarella i a mi. A aquest llibret li vaig posar per títol Espiral. Aquesta no és la primera edició, és una que vaig fer posteriorment, però és este llibre. Després d'Espiral, vaig provar d'escriure una novel·la. No em resulta fàcil, tinc tendència a la brevetat. Els contes m'eixien sense esforç, però la novel·la se'm quedava curta, desnodrida, mancada de greix. I el greix, és a dir, les digressions, l'atmosfera, les descripcions, són importants en una novel·la. I els personatges, que necessiten pàgines per prendre cos, per créixer. Vaig publicar la meva primera novel·la, titulada Verso, i en aquell moment n'estava contentíssim. El de la foto sóc jo. I el quadre és meu, ja l'he venut, si a algú li interessa. Ara, però, no ho veig igual. Tot i que conté fragments que continuen agradant-me i amb els quals m'identifique, vista a l'engròs em sembla massa imperfecta. La meva segona novel·la fou L'home manuscrit, un llibre que em va canviar la vida. El millor que li pot passar a un llibre és que tinga una llegenda, i L'home manuscrit la va tindre. Quan el vaig acabar, el vaig presentar a distintes editorials. Com que ja passa molt de temps, ja puc dir a quina. La primera editorial on vaig presentar va ser a la que havia publicat l'anterior novel·la. I em van dir, se la van llegir i em van dir que era un llibre anticomercial. La paraula se m'ha quedat gravada. Anticomercial. I em van dir que ells no podien publicar-lo perquè sí i que si volia podia presentar-me a algun premi dels que ells estaven darrere, mig convocaven ells, i si tenia sort el publicarien. El vaig presentar a 2 premis i no va guanyar. El vaig presentar a 2 editorials de Barcelona, i ja que allà no m'ho publiquen, vaig a provar sort a Barcelona, i tampoc me'l van publicar. Una de les 2 editorials el va tindre 6 mesos. Cada vegada que jo telefonava em deien, està mirant-se-ho l'editor. Al final vaig demanar que me'l tornaren. I arriba un moment que no sabia què fer. Estava en el punt aquell que dic, el clave dins d'un calaix i me n'oblida, o faig un últim intent, a veure què passa. I el vaig presentar al premi en aquell moment més ben dotat de les lletres catalanes, que era el Premi Mallorca de Narrativa. Ara ja no està tan ben dotat, ha canviat el tema polític, però en aquell moment era el que més donaven. I em toca la loteria, me'l van donar. Me'l van donar, es va publicar en juny, de cara a l'estiu, una època fatal per a publicar un llibre, però al poc de publicar-se començaren a fer
bones crítiques del llibre. I després començar un boca-orella molt potent. No existia Twitter, no existia Facebook, era el 2007. Però sí que existia el món dels blogs d'internet. I es va crear un boca-orella en els blogs, es va difondre i tal. I quan arribà l'any nou, l'any següent, començaven a donar-li premis. El de la crítica catalana, el de la crítica valenciana, el Salambó, el QWERTY, diversos premis. I em van treure en televisió, en l'hora del lector i tal. Total que, quan quasi havia passat un any de la publicació del llibre, el llibre començà a estar a una llista de més venuts, al punt que, quan ja feia un any que s'havia publicat, encara estava entre els 4 o 5 llibres més venuts en català. És dir, el llibre que era anticomercial es va vendre de meravella. Després de l'home manuscrit vaig fer una cosa estranya. Com que de sobte tenia un públic lector nou, vaig voler rescatar Espiral. Era un llibre fantasma, Espiral, l'edició anterior, que era de columna. Aquesta és de proa. Apenas distribuït, que havia passat desapercebut al seu moment i va de 4 bons lectors. Me'l vaig mirar amb llapis a la mà i vaig trobar que els contes eren millorables tècnicament, però que m'agradaven, que encara els sentia vius. El vaig reescriure totalment. Em vaig canviar moltes coses. I vaig afegir un epíleg on jo, l'autor del segon Espiral, conversa amb l'autor del primer Espiral. El meu jo antic, que havia fet la primera versió del llibre. Com sé que no teniu pressa, vos llegiré un microconte d'Espiral. Porta per títol Camió i diu així: adormit sobre un sofà amb una revista frívola damunt del pit, l'home sent que algú li agita suaument un colze. Obri els ulls. Davant seu, dret, hi ha un jove que li resulta íntim. El reconeix, un amic mort fa molts anys. He vingut per dir-te 2 coses, diu el mort. Una de bona i una altra de nefasta. La primera és que ara quan agafes el cotxe i portes el teu fill a la piscina, un camió us embestirà. El menut morirà. Tu quedaràs paraplègic. Aterrit, després de repetir-se mentalment aquelles paraules, l'home del sofà balbuceja. I la bona? La bona era aquesta. Qui, llevat de tu, té el privilegi de ser advertit abans d'una catàstrofe? L'altra, la nefasta, és que ara quan despertes ho hauràs oblidat. Eren contes molt efectistes, molt explosius. Després vos llegiré un conte actual i veureu com he evolucionat. Quan un llibre té èxit, com fou el cas de l'home manuscrit, és difícil no decebre amb el següent. Ho vaig intentar amb La cinquena planta, un text que va sorgir de la necessitat de transformar en literatura una experiència abismal que vaig haver de viure. La cinquena planta tingué molt bona acollida i em feu guanyar més lectors. Encara que no haguera sigut així, per a mi havia fet el més important, alleujar-me d'un malson. Entre els valors de la literatura també hi ha aquest. És terapèutica, si més no per a qui la fa. Després de La cinquena planta, publica un llibre distint, Ningú no ens espera. He explicat com em vaig fer escriptor sense voler. Aquest llibre tampoc el vaig projectar, em va succeir. Un dia, arran de la bona acollida de l'home manuscrit, em van demanar un article per al Quadern, suplement cultural dins del País, en l'edició valenciana.
L'article, Lectors del món, fou una provocació i el vaig escriure a gust. Després em van demanar una columna cada 15 dies i també les vaig fer. 7 anys després, quan van liquidar el quadern a València, em vaig trobar amb que tenia moltes pàgines escrites amb un to de dietari, on tractava de literatura, d'art, de cinema, però sobretot on parlava de la vida. Cal dir també que els articles van acompanyats d'il·lustracions meues. No hi falta la ficció, a ningú no ens espera, però hi predomina la reflexió. Si l'haguera de definir en una frase, diria que ningú no ens espera és el testimoni d'algú que, des d'un terrat, recolzat en una barana, mira perplex el món. I arriba així a la meva última novel·la publicada de moment, Ignot. Què em va moure a escriure Ignot? Quina en fou l'espurna? Una casualitat. Un dia d'hivern, passejant per un poble desert de la costa, em vaig trobar un col·lega, un d'aquells escriptors que havia pertangut al grup de joves amb qui jo m'ajuntava quan encara era només pintor. Era un poeta que aleshores prometia. No l'havia tornat a veure fins aleshores. Al cap de poc de conversa, ja sabia que no escrivia, que vivia sol i això delatava l'alè i el to de les paraules que tenia problemes amb l'alcohol. Setmanes després d'aquesta trobada, vaig començar a escriure. L'anècdota, tot i que m'havia colpit, no donava per a molt, però tots tenim un arxiu mental ple de calaixos on acumulem vivències, viatges, lectures, etc. Amb aquest material i amb la imaginació, importantíssima, l'espurna agafà embranzida i es convertí en una història que tracta sobre l'originalitat, sobre el plagi i, per damunt de tot, sobre què fa que un artista faça carrera o, al contrari, es perda pel camí. A l'hora d'escriure articles, n'hi ha que m'ixen sense esforç perquè abans de començar sé què vull dir. A voltes, però, arriba el dia de lliurar-los i encara no se m'ocorre res i em veig obligat a escriure a cegues. Quan vaig fer la tria dels millors articles per al Ningú no ens espera, vaig descobrir que els millors, amb diferència, eren els que havia escrit a cegues, perquè en no disposar de tema abordava qüestions més profundes i menys efímeres. Així vaig escriure també Ignot. He dit que Ignot és l'última novel·la que he publicat de moment. Per què de moment? Al setembre en trauré una altra, que ja està en impremta. Com escric? Tot comença un dia que tens una mena de visió. De visions, d'imatges o de pensaments fugaços en tenim molts al llarg del dia. Quasi tots, però, s'esfumen. Un dia, però, un d'aquests pensaments, una d'aquestes imatges, et retorna, es nega a abandonar-te. Es fa exigent, pren cos, esdevé obsessió. I arriba un punt en què necessites abocar-la sobre el paper. Què hi vols contar? No ho saps encara. On vols anar a parar? Ho ignores. Quin objectiu persegueixes? Ni idea. Hi ha escriptors que planifiquen la història, que la tenen sencera al cap, abans d'escriure. I n'hi ha que només disposem d'un punt de partida, una imatge, un anhel. Quan he intentat planificar la història, aquesta, en començar a escriure, s'ha desviat del guió. Els meus guions caduquen a la tercera plana. Escriure a cegues és un procés lent, abrupte, propens a patir bloqueig, però et pot dur a llocs que tu no havies previst. No és un viatge en autobús amb les parades establertes,
és una aventura. I les aventures són un risc, poden acabar malament. Però si acaben bé, et poden dur més enllà d'on tu esperaves. La creació consisteix en això, en anar més enllà, en avançar cap al desconegut. La vida està plena de limitacions, sovint infranquejables. L'art, no. La literatura ens permet tindre vivències que la vida ens nega. La literatura multiplica l'existència. A voltes no sé si una cosa l'he experimentada físicament, si l'he somiada, si l'he llegida o si l'he escrita. Quina importància té això? El que importa és que l'he viscuda. He dit somiada, i no se m'acut una imatge millor per a definir un relat literari. És com un somni. Com un somni ens sedueix i no volem que s'acabe. Com un somni ens du per camins no previstos. Com un somni és una aventura interior. I què és un somni? Vida subterrània. Tan intensa o més com la protagonitzada quan eixim al carrer. I on allò visible i allò que no veu ningú, però que passa dins nostre, que ens passa, s'acoblen en harmonia. Diu Mercè Rodoreda, una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. Una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. El Gargantua, la Divina Comèdia, els viatges de Gulliver, Moby Dick, Kafka, les Mil i una nits, Pedro Páramo, el Faust, Edgar Allan Poe, les llegendes populars, els contes de morts i de desapareguts narrats a vora foc. Tot això són fugides de la realitat o són un encarament amb una realitat més profunda? Ara vos llegiré un conte encara inèdit perquè veieu com ha canviat la manera de fer contes. Ara són més autobiogràfics, més basats en vivències. Porta per títol No res i diu així. Gita el meu fill Arnau, d'1 any, al bressol. Pense, com que dorm i estem sols a casa, aprofitaré per a llegir. Lleig poquíssim des que tenim fills. Puja a l'àtic. Si es desperta, el sentiré de seguida. No és la primera volta que ho faig. Seca la butaca, encenca el flexo, agafa el llibre. Al cap de poques pàgines, sent passos a baix. Alça la vista, para l'orella, algú puja, decidit, per l'escala metàl·lica que du a l'àtic. En efecte, Arnau, de 20 anys, apareix davant meu. Quina cara fas, pare? Diu. No res, pensava. Què pensaves? Recordava un moment antic. Tu eres un xiquet de bolquers. T'havia agitat al bressol. Havia pujat a l'àtic i m'havia assegut a si mateix, com ara, a llegir. És una fugida de la realitat o és un encarament amb una realitat més profunda? Escric a cegues, però amb una brúixola, la intuïció. Ella em guia seguint la lògica imprevisible dels somnis. La primera versió de la història sol ser caòtica, confusa, fosca. La raó entra en escena després, amb la revisió. Durant la primera redacció del text em costa avançar. És a partir que tinc la primera versió feta que comença a passar-ho bé. El que m'agrada realment, més que no escriure, és reescriure. La reescriptura no és simple revisió, és nova escriptura. Lliure, però sobre un mapa. El paper blanc
la pantalla buida són un desert. Sobre un paper ja escrit, sobre una pantalla amb text, m'hi sent a recer. El primer manuscrit és només un plançó que ha de créixer en les versions consecutives. Els meus llibres són palimpsestos, acumulacions, superposicions d'escriptures. En faig moltes versions, 8, 10, 12, ja no les compte. En la reescriptura també esporgue, netege, condense. Intente que per damunt de tot la lectura siga un plaer. També hi deixe buits. Els buits, com el silenci en la música, com l'espai en l'escultura, són necessaris. Deteste explicar-ho tot, deteste l'obvietat. M'agradaria tindre molts lectors, no ho negue, però el que més desitja és tindre lectors actius, lectors creadors. I per a que un lector puga crear, li calen silencis, li calen buits. Un llibre, per a mi, és una partitura, li cal un intèrpret, i l'intèrpret és el lector. El lector ha de crear la seva versió, una versió única que ha d'enriquir la de l'autor. El bon lector és un creador que multiplica la literatura. Un bon llibre, un llibre que és una partitura oberta, amb espais buits, no és un sol llibre, sinó molts, tants com lectors tinga. Torna a la pregunta d'Hades. Escriure. Per què? Podem escriure per molts motius. Per desig, per desesperació, contra l'estultícia, contra l'oblit. També podem escriure, és clar, per fer-nos un nom, o fins i tot per guanyar diners. Fer-se un nom. Quin absurd. Els noms venen i van. Tots són futurs cadàvers, ombres de pas. Escriure per guanyar diners, però encara és més ridícul. En qualsevol altre ofici un pot treballar menys, guanyar molt més. En qualsevol. Escriure, per què? Jo escric per damunt de tot contra un monstre, contra el monstre en majúscules, el pas del temps. La meua, ho sé, és una lluita desigual, sense cap opció de victòria. Una lluita inútil? No, no és inútil. Per què? Perquè és una lluita que em manté viu. En una entrevista feta quan tenia 102 anys, el magnífic cineasta Manuel de Oliveira diu: el que m'esgota és estar parat. I afig: si et pares, mors. I si et mous, crees. Si et pares, mors. I si et mous, crees. Viure és això, moure's, crear. Hi ha moltes maneres de moure's, de crear. La que jo practique, entre d'altres, tot i que vaig començar sense voler, és escriure. Escriure, per què? Per tal d'amplificar i intensificar el temps. Escriure, en definitiva, per multiplicar la vida. Moltes gràcies. Ara ve lo millor, que és que parleu vosaltres. Gràcies, Manuel. Jo tinc dues coses que volia comentar-te. Una, m'ha interessat tot, m'ha semblat molt interessant tot, i estava pensant que tot el que dius sobre escriure es pot aplicar també a llegir, o a la literatura en general. I l'altra pregunta que volia fer, sé que és lleig o no és gaire bonic parlar de novel·les que no són les teves, però tinc la curiositat de preguntar-te si havies llegit Noruega i si és que sí, què et sembla?
No l'he llegida. No l'he llegida, però si Enric Sòria diu que és bona, és que ho serà. I li vaig llegir un comentari. Queda tant per llegir i sóc una persona molt lenta per a llegir, molt lent. No s'ha de tenir molta convicció, molta seguretat en un mateix per aguantar rebuig rere rebuig. Encara que en aquest cas acabi també, oi? Però ha hagut de ser com molt frustrant, no? Sí, seguretat jo no n'he tingut mai ni n'he tinc ara. El que passa és que jo cada vegada que me'l mirava el llibre m'ho passava molt bé i dic, no pot ser, algú li té que agradar. I, clar, ho vaig intentar fins que arriba un dia que, no sé, no... És com quan compres loteria, dic, si això no funciona ja m'ho deixa. I és quan ho vaig presentar al Premi de Mallorca. I a vegades en l'últim minut marques de penalti, això pot passar. N'hi ha un abans i un després d'aquell premi. Però no sé el premi, perquè el premi no era massa conegut, tot i estar molt ben dotat, i no se'n va... Tu pensa que el vaig presentar a Barcelona, el llibre. Saps quanta gent va vindre? Ningú. No vingué ningú. És més, qui l'havia de presentar, que era el Sebastià Alzamora, tingué un problema que estava ploguent, no trobar taxi i tampoc vingué. Estava. I era en la FNAC de Diagonal i el xicot, que és la xica que s'encarregava d'organitzar les presentacions, tampoc vingué, perquè tingué un problema de no sé què i m'atenea un xic d'allí, de la llibreria, que diu, mira, no ha vingut, tal. Estava jo sol i allí estava el cartellet amb el meu nom i vaig vindre a Barcelona, hotel, tot per a la presentació i me'n vaig tornar sense haver-lo presentat, el llibre. Això ho conta en la 5ª planta. Vull dir que va ser un principi devastador. I després va ser una història d'estes que acaben bé. Dius, com pot ser? Sí, a Sueca sí que vingué gent. Als pobles va la gent, als actes. Tampoc. Jo em deixava guiar per Proa, que era qui ho organitzava. És veritat que després, per ressarcir-me, me'l van presentar en, com es dia, la casa de Mallorca? Espai Mallorca. I vingué alguna gent, sí. Sí. Bromera, ara ja es pot dir, que ha passat molt de temps. Fins i tot he acabat sabent qui va ser el lector que va dir que aquest llibre ni pensar-ho. I no és perquè jo ho vaig a preguntar, sinó perquè un dia en un dinar el del meu costat m'ho va dir. Imagina que sí, per almenys l'editor sí, Gregori. M'ho va dir 1000 vegades que... Però ells han comès l'error després en altres, vull dir que no aprenen. Sí. Jo crec que s'han contaminat les dues coses, tot i que són disciplines bastant diferents, però ja Espiral és un llibre molt visual, són imatges, els contes. I després a l'home manuscrit ja comença a introduir imatges, alguna fotografia, després a la 5ª planta ja n'hi ha algun dibuix, no n'hi ha dibuixos, i ningú no ens espera mig dibuix, mig article.
En l'últim no apareix res, ni dibuix ni foto. Ha eixit un llibre diferent, el que eixirà al setembre. I després en la pintura també s'ha contaminat de l'escriptura, perquè a partir de cert moment comença a posar text en els quadres. Posar text en un quadre és molt perillós, perquè jo he vist molts quadres que tenen lletres. A mi m'agrada la combinació estètica de lletra, tipografia i dibuix. Però si no penses bé què poses, pot quedar molt frívol, no? Una frase ahí, té que ser una frase entrellat. I jo el que faig és posar frases que he subratllat en llibres de grans escriptors, de Montaigne, de Pla, de Fuster, de Cioran, de gent així. Ne cola alguna meua, sense firmar-la. Alguna frase popular, com el temps corre sense cames. I tinc alguns quadres inclús que estan plens de text, que són com manuscrits. M'he hagut de fabricar una tipografia personal que quede bé en els meus quadres, perquè és perillós posar lletres i que el tipus de lletra no quede bé amb el dibuix. I sí, s'han contaminat les dos i arriba un moment en què quan escric pinte i quan pinte escric. Tinc molt poca obra. No, està molt reescrita. No. Sí, molt de TVO i després hi ha coses juvenils. Sempre he llegit. Però és això, que els meus amics no paraven de viatjar i ara se'n van a Perpinyà. No tot pagat, però a uns preus irrisoris. Ara se'n van a Balears, a Palma, i jo em quedava a Sueca. I dic, no, això no pot ser. També és veritat que la carrera literària m'ha anat molt millor que l'artística. L'artística és un món, jo no sé dir quin grau de talent tinc per a una cosa o per a l'altra, però la carrera artística és un món molt snob, molt pijo, diríem, molt de ciutat. I jo, pintor de poble, aïllat un poc del món, estava un poc desplaçat. I després, quan es fica de moda, ja fa molts anys, tot l'art conceptual, jo em vaig quedar al marge perquè jo soc pintor de pinzell. A mi m'agrada la pintura feta en pinzell i en cavallet, si pot ser. I no puc evitar, m'agrada molt més que una idea, que coses conceptuals, no? Que tenen la seva explicació. I en la literatura tot el que he fet des del primer moment ha tingut una eixida lleva de l'home manuscrit, que és l'únic que em va fer patir, però que després resulta que va ser el que més satisfaccions m'ha donat. Però tot el que ha anat publicant ha anat funcionant molt bé i la veritat és que tots els meus llibres se reediten encara. Tots, cada 2 anys se reedita Espiral, l'home manuscrit, menys Verso, que jo no volia reeditar-lo i me'l vaig mirar per veure si el reescrivia i de moment res. No, perquè el problema crec que és estructural, no és d'arreglar-li 4 frases. N'hi ha escriptors, jo ho he sentit en xerrades a Cartarescu, per exemple, a César Aira, que només fan una versió, diuen, entre nosaltres, jo no m'ho crec. Però jo soc dels que reescriuen moltíssim. De fet, no és la primera versió de l'últim llibre que he escrit eren 70 pàgines. Ara ja són 200. Què vol dir això? Que va creixent en les reescriptures. No sols corregisc, sinó que se m'ocorren idees noves, apareixen personatges nous. És a dir, és un procés que va creixent. També vaig esporgant, m'agrada molt esporgar,
I per un costat creix, però per l'altre el redueixes. Però sense la reescriptura, la primera versió jo crec que seria molt pobra en el meu cas, perquè en les reescriptures se m'han ocorrit les millors idees. A lo millor les idees més bones se t'ocorreixen en la setena versió, no en la primera ni en la segona. I aleshores, clar, això és una manera d'enriquir-ho. Ara, un dia has de parar, perquè també quan algo està sobreescrit, tampoc és bo. Que parega que no tingui aquesta frescor, perquè a vegades també és difícil aconseguir aquesta frescor que té un esborrany, un esbós en un dibuix, no? A vegades quan algo està massa llepat perd la gràcia i hi ha que trobar el punt. M'agrada deixar 3 mesos, 4 de nevera, el fico en la nevera i de repòs. Comença a escriure'l de nou, torna a començar pel principi el text, sí, ja escrit. M'agrada molt escriure sobre el que ja està escrit, aleshores vaig fent versions de principi a final. Comença pel principi i vaig fent. Això seria inviable fer-ho a mà o amb una màquina d'escriure. No, inviable no, però lent. Lent. Sí, al principi ho feia a mà, Sí, i el segon, al principi ho feia a mà, després ho feia en l'ordinador, però imprimint-me-ho en paper, que també era lent perquè corregia sobre el paper i després ho passava en net, i al passar-ho en net se m'ocorrien coses. Cada vegada se t'ocorren coses noves. I ara no, ara ja ho faig directament a l'ordinador, guanya molt de temps, però no sé si és millor o pitjor. Pues és com una relació que dius, això ja no funciona. Dius, ja, però... I és molt trist, perquè t'has passat 4 anys convivint en una habitació amb uns personatges que sí, te'ls has inventat tu, però arribes a tenir una familiaritat, saps la seva veu, la seva manera de ser, t'ho has passat bé amb ells, has patit coses amb ells i te sap mal separar-te d'ells. I això fa que quan fas un llibre nou, alguns es rescaten. I per exemple, en l'última novel·la, que eixirà en setembre, apareix algun de l'home manuscrit, apareix algun personatge de la 5a planta, apareix algun personatge d'ignot, i al final és tot com una mateixa obra, i és com ramificacions d'una mateixa obra. Sí, sempre quan començo un llibre nou estic convençut que vaig a fer alguna cosa molt diferent. I quan ja l'acaben dono compte que he pegat la volta i he tornat. Però l'intenció és no repetir-te, fugir dels mateixos temes. En l'últim llibre és una mica diferent, però l'atmosfera, el món és el mateix. És el de García Márquez, no? Que sempre és el mateix món, i el de molts escriptors. Sí, ahir li faig un homenatge a Palacios. No és fuster, Ah, vale. Sí, això no em vaig donar compte. Clar, molta gent s'ha confós. Li dediquen una jornada en sueca.
no m'han dit res de participar. És un dels referents, sí. No sé, per a mi també és veritat que en el principi d'escriure jo em va influir molt perquè tenia molt de contacte en ell i és una de les primeres coses que vaig llegir i m'impactaren, el seu alfabet, però conforme he anat evolucionant jo crec que el meu estil és molt diferent. O sigui, jo he tendit a una certa senzillesa que s'allunya un poc de la complexitat. I després jo crec que a mi m'ha influït moltíssim més el món Borges, que dic jo, que és no sols Borges en si, que també, sinó tot aquell món que ell desplega a partir de la Biblioteca de Babel, del llibre aquell que és una antologia de la literatura fantàstica. Tot això m'ha influït a mi moltíssim. Ho he llegit amb molt de plaer i jo crec que en Espiral això es nota. De totes formes, les influències, això és una cosa molt subconscient, perquè a mi sempre conta l'exemple de que L'home manuscrit, l'Espurna és una pel·lícula que estic veient en la Filmoteca de València que la pel·lícula no m'ha agradat gens, però n'hi hagué unes imatges que sí que m'impactaren i a partir d'ahir se'm va ocórrer la idea de L'home manuscrit. Vull dir que i a vegades te pot influir algo que és contrari a lo que tu creus, no? I quan te diuen quins autors t'han influït, tens tendència a dir és que t'agraden, no és que realment t'han influït. Vinga, va, que encara tenim temps. Pues el títol no me'n recorde, però era de Peter Greenaway. Una pel·lícula que apareixen 4 pantalles alhora i que és d'un que es dedica a escriure sobre coses de persones. Un pintor oriental o això que escriu textos en la pell de les persones i estèticament allò m'agrada. Després, cada llibre parteix d'una experiència, no? La 5a planta és de la vivència d'una malaltia, que jo en principi el que volia fer estava convençudíssim de que he de fer un text de crítica del funcionament de les UCIs als hospitals i tal. Comença a escriure i m'eix una novel·la. I en una novel·la on apareixen personatges totalment onírics. És el que ho sap fer, jo no sé contar la veritat, no. Després, Ignot ve d'aquella anècdota que em va colpir d'alguna manera, però que allò es quedava en unes 30 pàgines màxim. I clar, a partir d'ahir comença a afegir coses. És divertit això de començar a inventar, a aprofitar tot el que has viscut. Per exemple, en Ignot, tots els pobles que ixen, totes les ciutats i totes les cases són llocs on he estat jo vivint. Perquè la meva família fem intercanvi de cases i hem anat per ahir, per Europa, per molts llocs. Totes aquestes cases les conec perquè les he viscudes, no? Sí. En cada llibre ha sigut diferent. No n'hi ha un patró. Però, per exemple, L'home manuscrit. Jo sí que em vaig fer un guió per a L'home manuscrit per a la primera part. Per això està molt estructurada. Però jo no sabia que anava a fer una segona part, ni una tercera ni una quarta. Una vegada feta la primera part, vaig afegir les altres. La 5a planta. Em vaig ficar a escriure sense pensar què anava a fer. I vaig fer una primera versió que era més llarga del que és el llibre, però totalment caòtica,
perquè era una cosa com traure de dins del pou tot el que era tòxic, no? I havent-ho tret, també fer la primera versió, després ja va ser reescriure, i quan ja tenia unes 5 reescriptures vaig fer un esquema. O sigui, no el faig abans d'escriure, sinó quan ja està escrit, per aclarir-me jo, que no m'aclaria, era massa complex, era un laberint. I aleshores me'l vaig dibuixar en una paret, en un cartó de 4 metres, i a partir d'ahir se m'ocorrien coses, les afegia i les afegia al text. A l'afegir-les al text se m'ocorrien coses, les afegia al text i les afegia al mapa. I així anava enriquint-se. Sí, sí. Se t'ocorria una cosa de sobte, una imatge, una anècdota. És dir, cada llibre ha demanat un procediment diferent. I això és el bonic perquè no saps on vas. No saps on vas i a vegades te bloqueges, i estàs un temps sense escriure. I tu penses que no estàs pensant en el llibre perquè dius vaig a desconnectar, però el teu subconscient té una porta oberta i qualsevol dia se t'ocorre alguna cosa i dius, ostres, això. I te'n vas correguent i comences a escriure altra vegada. I, bueno, Espiral està clar, Espiral és el que vos he contat, d'anar escrivint contes per la beca, després per a l'altre. I per escriure molta tranquil·litat, Jo al principi no podia escriure si no estava sol, en silenci i tal, una cadira còmoda, tal, i ara escric on siga. O sigui, puc escriure enmig d'un terratrèmol, no hi ha problema. I en ma casa n'hi ha 2 músics, la meva dona i el meu fill Arnau, el menut, i m'he acostumat a escriure encara que estiguen tocant. Però, clar, l'ideal és tindre el teu despatxet i tindre silenci. M'agrada ficar-me música de fondo, però no sempre, perquè a vegades te pot molestar per a sentir el ritme de les frases, i això és molt important. Depèn. També tinc un veí que no està bé, que tingui un accident i toca la trompeta. I toca d'una manera que no saps mai què està tocant. I això... Sí. L'he posat en un conte, però ell no ho sabrà mai. Tot s'aprofita. M'agrada posar en els llibres gent que he conegut. O sigui, els personatges són gent que he conegut, tant si estan vius o si ja van morir. I faig homenatges, però ells moltes vegades no ho saben. En el cas de d'Ignot, hi ha una persona de Sueca que apareix, imagina que ell no ho sap, però jo el veig a ell quan estic mirant-ho, no? I vingué que li dedicara el llibre. Sí, a mi se'm dona millor. A partir d'una imatge, fer una història curta. Però cada cosa té lo seu, no? Perquè el conte no te permet treballar els personatges molt, i la novel·la sí. I en la novel·la te pots recrear. No sé. Tinc novel·les que estan plenes de contes, com La cinquena planta, també n'hi ha aforismes. M'agrada la barreja. La novel·la més novel·la que he fet és l'última que he fet. Que encara no està públic, està en impremta. Sí, però no me demaneu que l'explique. Es dirà, té un títol estrany. Cavall, atleta, ocell. Atleta, ocell. Ve d'una frase de Robert Bresson, el director de cinema, que diu: cavall, atleta, ocell. Goig de sentir el moviment.
No és de sentir, és goig de no sé què, el moviment. Parla del moviment del món, del ritme del món. La idea esta que diu Bergman també, de que el cine és respiració, és ritme. Jo penso que no és el cine, el món, l'univers és respiració, és ritme. És un poc aquesta idea poètica. Li ha encantat el títol. Ha tingut molts títols. El títol és l'últim que posa un llibre, perquè m'agrada que isca de dins, no posar-lo artificialment. Em passà una cosa en la 5a planta, el primer títol que poses a l'arxiu, al document, quan comences a escriure, fica la 5a planta perquè parla d'una 5a planta d'un edifici que és inaccessible. Posa este títol per eixir del pas i comença a escriure. I quan ja tinc el llibre acabat és quan faig llistes de títols i vaig decidir ser democràtic i passar-la a molta gent perquè opinaren i votaren. I allò va ser pitjor perquè no n'hi havia cap que destacara dels altres. Tots quedaven empatats. I hi havia 7 o 8 títols tal, i al final de tot, com que no trobava un que fora l'ideal, em mira el document i dic, però si és que el que li va és la 5a planta, ja sé que no és un títol brillant, però és que és molt exacte del que estic contant, la 5a planta, i es queda ahí. O sigui que després de molestar a tot el món. Sí. Tingué molts títols, la llista la conserva, uns 60 títols n'hi havia. I en l'últim m'ha passat algo paregut, però no he sigut democràtic. Al final estava entre 2 o 3. L'últim es titulava L'artefacte. I en el Premi Llibreter de l'any passat veig que de finalista hi ha un llibre que es diu L'artefacte. Pam, fora. D'un autor en català i tal. Hòstia, ja t'enxafa la guitarra. Una vegada està acabat el passe a la persona més despietà, que és la meva dona, perquè segur que és molt sincera. Sí. I sempre el passe a algú més, 2 persones, pot ser 3. Sí, sí. Tinc una amiga fornera que és lectora de bestsellers, no és una gran lectora, però quan em diu, ahí en la pàgina 40, això no s'entén, pues agarra i ho revise perquè algo falla. Algo falla. No, la dona sí, la dona és la mateixa. Però no, perquè si no, això és abusar de la gent. És un compromís. És un compromís. Té que ser algú que no te sàpiga molt de mal. Sí, sí. Sí, és que si l'enviaran una 7a versió, clar, tot el que te puga dir, igual després ja ho descobreixes tu, no? Jo preferís, quan jo dic jo ja no sé més, és quan m'interessa saber el que me puga dir un altre. L'editor jo li demane que edite, que no siga un publicador i prou. I l'editor sí que m'ha dit 4 coses. No m'ho ha dit ell, m'ho ha dit ella, perquè són 2. Són Aniol, Rafael i Marta Rubirola. És ella la que m'ha dit 4 coses. No sé si de normal ho fa sempre ella o... Saps? I va bé, perquè ells tenen un punt de vista, estan acostumats a mirar-se originals, a editar coses i de les coses que te diu fas cas d'una i de l'altra no, però a lo millor te diuen algo interessant. Sí. Ja, però passa molt, no?, en els autors.
alguna vegada han preguntat i tal. N'hi hagué una que em va dir que si m'ho traduïa jo ho publicaven, però a mi no m'aveia. He perdut pràctica en el castellà. Jo, quan era xiquet, sí, les redaccions les feia bé, però ara ja no sé. Trobo que ho hauria de fer un professional. S'han traduït a l'italià, l'home manuscrit, a l'eslovè, la cinquena planta, i alguns contes d'Espiral al castellà en Mèxic. En Espanya no. Alguna pregunta més que diu el programa? Moltes gràcies per haver vingut.